Benvinguts i benvingudes. I si la perfecció no fos realment un destí, sinó més aviat un viatge que no s'acaba mai? Doncs bé, aquesta és la idea que hi ha al darrere del disseny incremental. Avui ens submergerem en com aquest concepte pot capgirar la nostra manera d'entendre com es creen i es milloren les coses. Vinga, comencem amb una pregunta que fa pensar. La idea d'un disseny acabat existeix de veritat? Normalment pensem que sí, que es fa un plano, es construeix el que sigui i llestos, punt final. Però i si tot plegat fos una mena d'il·lusió? Sobretot, i aquí està la clau, quan parlem de sistemes que són vius, que són complexos. I és que el disseny és només el principi. La implementació no és el final, sinó justament l'inici d'un procés totalment nou. Aquesta idea, la veritat, ens obliga a canviar una mica el xip. Quan s'instal·la un disseny, especialment en un sistema ecològic, no s'està tancant cap capítol. Al contrari, el que estem fent és obrir-ne un de nou. Un capítol que va d'adaptar-se i de refinar, sense parar. Exacte. Un disseny no és una cosa estàtica, ni de bon tros. És el tret de sortida d'un procés llarguíssim d'adaptació. Penseu un moment, en un sistema viu, què és l'única cosa segura? El canvi. Les condicions canvien, els elements interactuen de maneres que potser no havíem previst i el sistema sencer va evolucionant. Per tant, és impossible que el disseny inicial sigui una sentència final. Ha de ser, per força, un punt de partida flexible, preparat per anar canviant. I aquí entrem en el moll de l'os, el poder del canvi incremental. És a dir, com aquestes petites adaptacions contínues ens porten a un rendiment màxim. Perquè la clau de tot això no està en fer grans revolucions, ni en tirar-ho tot a terra i començar de zero. No, la màgia està en els petits ajustos. Aquests canvis petits, fets un darrere l'altre, basant-nos en el que observem, són els que al final ens porten a un nivell d'eficiència que al principi semblava impossible. Vinga, anem a definir-ho bé perquè quedi clar. Què és, doncs, el disseny incremental? Doncs és bàsicament un procés de fer canvis petits, però continus, a un sistema que ja existeix. I aquests canvis es basen en la informació, en el feedback que anem rebent. L'objectiu? Augmentar l'eficiència i el rendiment. És en el fons una filosofia d'evolució. En lloc de cap ficar-nos a buscar la solució perfecta, el que fem és acceptar que millorar és un cicle que no s'acaba mai. És com tenir una conversa constant amb el nostre disseny. I quin és el motor d'aquest procés? Doncs aquest cicle de retroalimentació, un bucle que no para mai. Funciona així. Primer, instal·lem el sistema. Després, i aquesta part és absolutament crucial, observem i fem proves. Amb la informació que recollim, què fem? Doncs adaptem i refinem. El resultat és que l'eficiència augmenta. I després què? Doncs tornem a començar el cicle? És un procés viu, en constant moviment. I què és el que impulsa aquest cicle? Doncs són uns quants principis clau. Tot comença amb el lloc on posem les coses, amb ubicacions selectives per conservar energia. A partir d'aquí, la clau és aprendre a través de moltes petites proves. No un sol gran experiment, sinó un munt de petits ensaios. I el més important, el punt decisiu, és tenir la voluntat d'adaptar-se constantment al feedback que ens arriba del sistema. La veritat és que és un procés gairebé inevitable en qualsevol sistema ben dissenyat. Bé, fins ara pot semblar tot una mica teòric, una mica abstracte, oi? Doncs anem a fer-ho ben tangible. Anem a veure un exemple meravellós de la història de la enginyeria, el cas de la roda hidràulica de calaixos superiors, una màquina humil, però, increïblement poderosa. A primera vista, una roda hidràulica sembla una màquina ben senzilla. L'aigua cau, la roda gira, es genera energia. Fàcil. Però la realitat és que aquesta simplicitat amaga una complexitat brutal, perquè la seva eficiència depèn d'una equació amb un munt de variables. Pensem-hi, el radi de la roda, la forma que tenen els calaixos, quants calaixos hi posem, el flux de l'aigua, i el més complicat és que si en toques només una, les afectes a totes. Això ens porta al llarg camí cap al 85% d'eficiència. Perquè, clar, perfeccionar aquesta equació no va ser cosa d'un dia. No ens imaginem un geni solitari dibuixant la roda perfecta en un pergamí. No, va ser un procés llarguíssim. Un procés que va durar segles. Després del desenvolupament inicial i de moltíssimes proves, l'eficiència d'aquestes rodes es va quedar estancada al voltant del 60%. A veure, era una xifra realment impressionant per a l'època, però encara hi havia marxa per millorar. I aquí ve el salt espectacular. Després de centenars d'anys de petits ajustos, de proves i de refinaments fets per incomptables operadors i enginyers, es va arribar a una eficiència del 85%. Una autèntica bogeria, un èxit col·lectiu que la va convertir, ni més ni menys, en la màquina més eficient que s'havia construït mai. I tot gràcies a canvis incrementals. Aquesta cita ho clava, ho resumeix a la perfecció.
No va ser un gran invent d'un dia per l'altre. Va ser la suma de centenars de petites millores. Cal imaginar-se cada generació d'artesans observant què funcionava i què no, i afegint el seu petit gra de sorra, adaptant-se una vegada i una altra a la informació que la mateixa màquina els anava donant. I aquí arribem al punt clau. Abraçar aquest procés com una cosa positiva i aplicar la lliçó als sistemes complexos i vius. Perquè si una màquina tan simple com una roda va necessitar segles de disseny incremental per arribar al seu punt òptim, imaginem per un moment què es podria aconseguir aplicant la mateixa mentalitat a sistemes infinitament més complexos, com ara un ecosistema agrícola o un bosc comestible. Al final, tot es redueix a dues mentalitats. Per una banda, el disseny estàtic, un plano acabat, una lluita contra la natura, un objectiu fix. I per l'altra, el disseny incremental, un procés viu que s'adapta amb la natura i que no busca una meta final, sinó que marca una direcció positiva. La clau és justament aquesta, deixar d'obsessionar-nos amb un punt final i començar a pensar en un camí de millora contínua. I aquesta, potser, és la gran lliçó de tot plegat. En un sistema ric en vida, com un ecosistema, el canvi no és només inevitable, és que és infinit. Aquesta necessitat d'estar adaptant-se contínuament no és un error de disseny, ni molt menys. Al contrari, és precisament la característica principal que defineix un sistema sa, un sistema resilient, un sistema que evoluciona. Acceptar aquest canvi constant és acceptar com funciona la vida mateixa. I acabem amb una reflexió final. La història de la roda hidràulica ens demostra una cosa molt potent, que els grans salts endavant moltes vegades no són més que la suma de milers de petits passos. I això ens porta a una pregunta inevitable, oi? On més al nostre voltant podria estar amagat el pròxim gran avanç, esperant pacientment a ser descobert a través de la paciència del disseny incremental? Moltes gràcies per seguir.